Al nostre dossier econòmic analitzarem un nou sistema de finançament que està ajudant a molts emprenedors, artistes i projectes que s'han quedat fora de les vies de finançament o crèdit habituals. Parlarem del crowdfunding o finançament en massa. Crowdfunding és un terme anglès. Un terme anglès, crow és multitud, massa, i funding és finançament. Aquest terme, extrapolat una mica el que són les plataformes de crowdfunding, vol dir finançament de masses, de mecenazgo. Bàsicament és que l'emprenedor, el que té una idea de negoci, a través d'aquest canal pot intentar, sempre quan sigui un projecte atractiu, trobar finançament. Ens trobàvem en procés de gravació del disc, estem gravant el disc i per acabar d'editar-lo havíem de fer la mescla del disc i la masterització i l'edició del CD, que és per acabar de tindre'l fet. I ens faltava una mica de suport econòmic per poder realitzar aquest últim pas. Llavors vam veure que alguna gent tirava d'aquest tema, del crowdfunding, i vam veure que hi havia la pàgina Verkami que es dedicava a això i vam provar a veure si era possible. Vam enviar el nostre projecte explicant el que necessitàvem i per què i ens el van aprovar. És una plataforma, això. És una plataforma, com pot ser qualsevol web, en la que hi ha uns senyors, hi ha dos tres sistemes bàsics. El primer sistema és que el creatiu, el que té la idea, el planteja amb una plataforma i a partir d'aquí hi ha una sèrie de seguidors que, aportant-los un benefici, fan unes donacions de diners. Uns bé per uns beneficis socials, uns beneficis de regals, de merchandising, d'altres uns beneficis econòmics. Diguéssim que estrictament no seria una donació, sinó que seria una aportació a canvi d'algú. Llavors nosaltres tenim des de lo mínim, que són uns 10 euros, que seria una descàrrega digital del disc, fins a 500 euros, que ja és el despiporre, no? En funció hi ha una escala, no? 20 euros tens el disc signat, la descàrrega digital, per 30 euros tens tot això més una entrada a algun dels concerts de presentació que farem, amb 50 euros tens 2 de cada, em sembla que és amb 150, si vius per Tarragona, voltants, te'l portem a casa, et toquem una cançó en acústic al teu menjador, la que tu vulguis, o si ets fora de Tarragona te la gravem en vídeo i te l'enviem personalitzada, o fins i tot arribar a fer un concert al nostre local d'assaig amb 30 amics, si vols, i un disco per cadascun, tot això amb el mòdic preu de 500 euros. Per tant, és una solució, és una alternativa, sempre i quan, repeteixo, sigui un projecte interessant, perquè si el projecte no s'agafa, o sigui, no té peus ni cap, difícilment podrem trobar finançament. Vam estimar que el que ens feia falta per acabar de mesclar, masteritzar i editar el disc eren uns 2.750 euros, ens ho van aprovar i una vegada es va publicitar el projecte et donen un termini de 40 dies. 40 dies perquè tothom que vulgui pugui anar allà a la pàgina Verkami, buscar el projecte a l'eCirque i fer l'aportació que estimi convenient en funció d'unes recompenses que nosaltres proposem en contraprestació, diguéssim, del mecenatge d'aquella persona. Jo crec que hi té cabuda qualsevol projecte. El que passa és que hem de veure qui està disposat a finançar aquest projecte o qui està disposat a recolzar econòmicament aquest projecte. Bàsicament està muntat per el sector social i cultural, bàsicament. És a dir, ONGs. Però, en canvi, si analitzem Nord-Amèrica, estem veient que moltes de les campanyes dels polítics estan finançades a través de les xarxes, o sigui, les donacions es fan a través de les xarxes. Amb la qual la pregunta que em fas, jo diria que sí, que té capacitat qualsevol tipus de negoci. Bàsicament tu agafes i expliques quin és el teu projecte i quants diners necessites i per què. Has de donar una explicació de dir, necessito tants diners per fer la mescla del disc, la masterització, l'edició en format físic i bàsicament l'import total. Llavors ells agafen i amb això t'ho aproven o no, depenent de si s'ajusta a l'esperit de la pàgina Verkami, que està orientada
a projectes de tipus artístic. Concretament aquí tenim, que jo conegui, són 3 portals, bàsicament, que és el verkami.com, que és una plataforma més enfocada a Catalunya, en català, és més local, més d'àmbit local, i té els sectors que treballa, bàsicament, és música. Després tenim lanzanos.com, que és una altra plataforma més global, ja opera a tot el món, i és una plataforma amb sector revista, documental, és un altre sistema.